Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype, la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Rodo i avui us vinc a portar la vostra ració mensual de notícies de la gran N. Aquesta vegada vinc carregat com un ruc, però com sempre intentaré sintetitzar tota la informació en un vídeo prou curt i amè. A veure què som capaços de fer. Vinga, som-hi! Des del web de Nintendo ens arriba informació corresponent al primer quadrimestre de l'any fiscal. Dit així pot sonar avorridot, però si us dic que tota la informació la podeu trobar bonica, ordenada i sobretot en català al Twitter de Nintendo Hype, això ja és una altra cosa, oi? Si us pica la curiositat per saber quins són els jocs més venuts, quants milions de Nintendo Switch s'han venut i altres dades interessants, no us ho podeu perdre. Un dels motius més rellevants a l'hora de parlar del cobrestoc que hi ha de consoles de nova generació és la crisi per la manca de semiconductors, que afecta directament a la producció. Aquesta falta de material també ha afectat a Nintendo amb l'estoc de la Nintendo Switch OLED, però des de la companyia han volgut calmar una mica els ànims i han confirmat que s'espera que de cara a la tardor aquesta escassedat es comenci a pal·liar i que la producció, abans de la campanya de Nadal, vagi ben en popa. A veure com surt la cosa, família. Tal com ja hem vingut anunciant als noticiaris, el passat 29 d'agost va ser l'últim dia per poder afegir saldo a les eShop de Wii U i 3DS. Encara queden uns mesos fins que es produeixi el tancament dels serveis en línia d'aquestes consoles, però algunes aplicacions externes, com Crunchyroll o YouTube, ja han comentat també quan deixaran d'oferir els seus serveis en aquestes consoles. Concretament, Crunchyroll ja ha desaparegut completament de la consola i YouTube ho farà el proper 30 de setembre. Tocarà descarregar-les, doncs, a Nintendo Switch, i si en voleu seguir fent ús, doncs no us quedarà altra, Nintendo Hypers. Cada cop queda menys pel llançament dels Pokémon Escarlata i Violeta, i Nintendo no ha deixat passar l'oportunitat de seguir creant hype pel joc amb un nou Pokémon Presents, on vam poder conèixer moltes novetats de diferents jocs de la franquícia. Entre els fets més destacats, vam saber que la regió es dirà Paldea, que hi haurà una nova mecànica coneguda com la Teracristal·lització, vam poder veure també alguns Pokémons nous i altres cosetes que podeu trobar al nou tràiler del joc. En teniu ganes? Ja anava tocant, sí senyor! El passat 4 d'agost van arribar a Mario Kart 8 Deluxe 8 noves pistes corresponents al DLC que anirà afegint contingut al títol fins al desembre de 2023. En aquesta ocasió trobem dues noves ciutats provinents de Mario Kart Tour, que són Sydney i Nova York, el retorn de clàssics com Pinball Waluigi o Barranco Champiñón i la presència d'un nou circuit amb un 100% d'antigravetat, que es coneix amb el nom de Cels Gelats. Ja els heu provat? Perquè jo porto un vici tremendo. Un dels grans esperats d'aquest estiu i de l'any, de fet, perquè n'hem vingut parlant tot l'any, era el Xenoblade Chronicles 3. El títol de Monolith Software s'ha col·locat, per sorpresa de pocs, com el títol més venut del mes de juliol, havent sortit el dia 29, compte, i de ben segur que repetirà el mes d'agost. Si sou fans del gènere JRPG o simplement esteu buscant un pou d'hores de vici, sabeu que el teniu disponible en versió física i digital. Que no pari la festa! Un altre dels indispensables del catàleg d'aquest 2022 és l'expansió Sunbreak de Monster Hunter Rise, un DLC enorme que ens ofereix hores i hores i hores i hores de joc. Doncs el passat 9 d'agost es va fer un esdeveniment digital on se'ns van presentar nous monstres que arribaran mitjançant actualitzacions, així com també una nova ullada al full de ruta, amb contingut durant el 2022 i el 2023. Això té molt bona pinta, gent. No us ho penseu si el voleu comprar perquè és un jocàs. En qüestió de dies arriba a les botigues l'Splatoon 3, un dels títols més esperats d'aquest últim quadrimestre de l'any. Per tal d'anar obrint boca, el passat dia 10 d'agost es va dur a terme un Splatoon Direct on se'ns van presentar algunes novetats, així com també l'anunci d'una demo jugable que va estar disponible el dia 26 d'agost en forma de Splatfest. En aquesta ocasió es tractava d'un duel entre pedra, paper i tisora, i l'equip guanyador va ser el de la pedra. Teniu pensat comprar-lo de sortida? Recordeu que el mateix dia 26 va arribar a les botigues la Nintendo Switch OLED edició especial Splatoon 3, i la veritat és que és una meravella i un complement perfecte per al joc que ens arriba la setmana vinent. Fa unes setmanes hi va haver polèmica quan es va produir un error a la Nintendo eShop de Colòmbia i la gent va poder aconseguir pràcticament gratis el joc de Shin-chan Mi Verano con el Profesor.
El passat 11 d'agost es va llançar en format digital al nostre país i sembla ser que ha venut bé, tot i el gran error que de ben segur els ha costat centenars de milers d'euros en pèrdues. Es tracta d'un joc de gestió de recursos amb tot l'encant de l'anime de Shin-chan, així que si en sou fans, el teniu ja disponible a un preu de 39,99 a la Nintendo eShop. El passat 17 d'agost va arribar a la Nintendo eShop el Kirby's Dream Buffet, un joc de tipus party que s'ha llançat de moment en format digital a un preu de 15 euros. Té certes semblances amb Fall Guys, que recordem va passar a ser free-to-play fa unes setmanes i que ha recollit moltíssims jugadors a la consola híbrida. Aconseguirà la boleta rosa treure-li la corona al rei de les curses estil humor amarillo? Jo posaria la mà al foc que no, però mai se sap, que Kirby té molta tirada. El dia 18 d'agost va arribar també a Nintendo Switch Thymesia de Team 17. Es tracta d'un videojoc d'acció RPG amb un interessant sistema de combat basat en la pesta i amb uns enemics d'allò més complicats. Tot i que el joc té molt bona pinta, la seva estrena ha vingut acompanyada d'una notícia d'aquelles que a mi em foten ràbia. Només el tindrem disponible en versió cloud. És a dir, que si el volem jugar haurem d'estar connectats a internet tota l'estona, i si a més el volem jugar amb bons gràfics, més ens val tenir una connexió a internet de l'hòstia. En fi, un altre joc que hauria jugat, però que, tal com va passar amb el Kingdom Hearts, es quedarà amb les ganes per fer ús del sistema del núvol. Una llàstima. El passat 19 d'agost va arribar un nou joc al servei de consola virtual de la Nintendo Switch, en aquest cas per a la consola Nintendo 64, que sabeu que està disponible dins el pack d'expansió de Nintendo Switch Online. En aquesta ocasió es tracta del Wave Race 64, un videojoc de curses aquàtiques que farà les delícies dels amants de la velocitat. Si teniu ocasió de provar-lo, no us el podeu perdre. Als seus 52 anys i després d'una exitosa carrera com a director de sagues com Kirby, Kid Icarus o Super Smash Bros, sembla ser que Masahiro Sakurai encara no ha tocat sostre. Fa uns dies, l'artista japonès es va obrir no un, sinó dos canals de YouTube, un en anglès i un en japonès, on penjarà contingut de videojocs que pot resultar molt útil per a tots aquells que ens volem dedicar al disseny i programació. En només una setmana, Sakurai està a punt d'arribar als 400.000 subscriptors, que segur que quan veieu aquest vídeo ja hi ha arribat, i gairebé 2 milions de visites. De manera que tocarà seguir les peripècies del director com a youtuber, perquè el contingut, la veritat, promet moltíssim. Un dels jocs indie que més ha triomfat aquest mes és el Cult of the Lamb, de Devolver Digital. Aquest títol va arribar amb força i s'ha situat com el més venut de la Nintendo eShop en un tancar i obrir d'ulls. Això sí, en un primer moment va arribar força trencat, però sembla ser que els programadors ja han treballat dur per optimitzar el joc i la majoria de problemes s'han solucionat prou ràpid. Tothom que l'ha jugat n'està encantat, i la veritat és que com més coses en llegeixo, més ganes de provar-lo tinc. Us heu fet amb ell, Nintendo Hypers? Una de les aventures gràfiques més importants i rellevants de tots els temps és la saga Monkey Island. Doncs bé, fa uns mesos se'ns va presentar una nova entrega amb un aspecte gràfic totalment diferent i que va generar diversitat d'opinions. No obstant, a falta de menys de 3 setmanes per la seva sortida, el títol torna a estar en boca de tots a causa d'un nou gameplay, que ha augmentat encara més el hype després d'esperar més de 10 anys a una nova entrega. La data és el 19 de setembre, i tot i que serà un mes molt abarrotat, segur que els amants de la saga trobareu una estoneta per jugar-lo. Amb això ens acomiadem avui, espero que us hagi agradat i ens veiem ben aviat amb nou contingut. Moltíssimes gràcies a tots i una abraçada, família. Adeu!